Jo vaig començar com a DJ perquè em va venir donat, no? La meva família tenia negocis de discoteques i jo m'hi vaig trobar, tenia 16 anys, m'agradava la música des de petit i vaig voler posar-m'hi i vaig tenir molta facilitat. I no sempre és fàcil, no? Vull dir, hi ha molta competència per entrar a punxar en un club o en una discoteca. Benvinguts sigueu al món de la música electrònica, amb DJ Josep, disc jockey professional català. Un ocell de nit a cavall entre el nord i el sud de Catalunya. Viu a Banyoles, treballa a Vilajuïga i té força companys a Perpinyà. Els DJs són com germans, com una família. Sí, ens coneixem tots. És com una família pràcticament dins, sobretot dins el món underground, no? Perquè es mou un tipus de música molt concreta i ens solem trobar a les festes aquí o allà. Potser a vegades estem mig any sense veure'ns, però ens solem trobar, si no a Barcelona o a França o a Girona, ens solem trobar en els clubs moltes vegades. La capital tecno, es podrien dir a nivell europeu, podria ser Berlín, però també podria ser Londres, no? També és veritat que si a Barcelona hi ha tot aquest moviment, ve donat pels clubs de la província de Girona, que van ser dins de l'estat espanyol els que van promocionar més aviat aquesta música i donar força i fent venir molta gent de la Catalunya Nord, de França i del reste de Catalunya Sud. Aquesta vida podria semblar fàcil, ara que cada dia el DJ ha de fer la seva promoció, s'ha de fer conèixer. Estem en un món molt underground de la música, que és difícil perquè encara hi ha menys clubs que en el món comercial, de la música comercial, no? Llavors, per fer-te conèixer nosaltres, en el món que es toca, el que fem és gravar casets o CDs i enviar-los a promotors de discoteques, si els agrada. T'has de vendre una mica el teu treball i la teva persona i potser ells després et truquen perquè hi vagis. Per una persona que no estigui resident. El de ser resident en una discoteca és molta sort i poca gent pot. El resident és aquell que té contracte fixe amb una discoteca, amb un club, com en Josep o en DJ Claude, el seu inseparable company. Es troben molts elements a la música electrònica i es troben varis corrents, no? Per simplificar, podríem dir que 3 són els principals, o 4, que és el house, el techno, el jungle i el trip-hop, que potser és més pop. Serien els 4 corrents principals. Dins d'aquí hi ha moltes fusions, mescles, vull dir, es barreja i surten nous estils cada moment. Com els altres DJs, en Josep sempre treballa amb discos de vinil negre, especialment editats per les discoteques. Un moment important de la setmana d'en Josep és la recerca de novetats, com ara dins d'aquesta botiga de Perpinyà, un veritable lloc d'encontres musicals a calques passes de la plaça de la Llotja. Josep, Sí? fa que hi ha relació entre DJs del nord i del sud dels Pirineus? Sí que hi ha relació, perquè, per exemple, tinc el meu company, en Clot, que és d'aquí dels Banys, de la Catalunya Nord, i a vegades ens trobem per comprar discos i coses. Clot. Claude, tu ets dels Banys, de Bany, d'Arles al Vallespí. Quina relació hi ha entre DJs del nord i del sud? Bueno, nosaltres quedem aquí a Perpinyà a vegades per venir a comprar discos en botigues com aquesta, ho quedem allà a Girona i tenim relacions més diferents que les que tenen potser els altres disjockeys que sempre es veuen només a la discoteca. Ens trobem també per anar a comprar discos o sortir així de dia. Això és la música que treballeu, que ho permet, això? Sí, aquesta música permet molta comunicació perquè és una música universal. Si vas a Perpinyà pots comprar música i vas a Girona pots comprar també aquesta música. Això està bé, no? El que han fet els Pirineus i moltes fronteres, potser ho estem trencant amb la música, no? Vull dir, ens estem relacionant molt la gent del Rosselló, el Vallespí, amb la gent de l'Empordà, el Gironès, i això també és bonic, no? Vull dir, coneixes gent d'altres pobles, que és igual que tu. La vida del DJ va a l'enrevés de la vida comuna. La nit és per treballar i el dia per dormir.
És vida de músic? Bé, hi ha DJs músics i DJs no músics. En el meu cas no sóc un músic, sóc un DJ i ja està, poso música que han fet els altres. Si bé, en la música electrònica sí que tens una component de músic perquè hi ha molts discos que no tenen molta personalitat i creen nova música posant un sobre l'altre. I què és un bon DJ, finalment? Un bon DJ, per mi, és el DJ que fa ballar la gent i, en el nostre cas, amb la música avantguàrdia, innovant, no? Vull dir, llavors, no pots permetre només fer ballar la gent i ja està, has d'ensenyar coses noves a la gent i que ells s'ho passin bé amb això. Un bon DJ ha de tenir feeling i capacitat d'innovar.